El projecte Teixint fils d'emocions neix del pensament crític i de l'art. En esta escuela hemos trabajado lo que es las arpilleras como una metodología socioafectiva para trabajar en el aula lo que es cultura de paz. Per nosaltres la pau és com construïm relacions respectuoses de cura mútua i cooperatives i alhora com construïm també estructures socials que siguin justes i equitatives. Perquè la pau no és un concepte, la pau és una creació des de les 9 del matí fins que acabes, la forma de relacionar-te, els silencis que fas a l'aula, com mires. M'està ajudant a no generar violència a la classe. Els professors moltes vegades són persones, com a persones estem limitats i hi ha moments d'estrès, no? Aixeques una mica el to de veu per aconseguir que els nanos et facin cas o per aconseguir captar l'atenció. El projecte Barcelona Conviu, Pràctiques de Cultura de Pau, el que busca és com tot el que és el coneixement de l'educació per la pau i de les pràctiques de construcció de pau en contextos de violència importants, com traslladar-ho en una ciutat com Barcelona. Teixint fils d'emocions és un projecte que estem portant a terme a l'Escola Ciutat Comtal del barri de Vallbona, en el marc del projecte Barcelona Conviu, Pràctiques de Cultura de Pau, que estem fent a tota la zona nord de Barcelona, Vallbona, Torre Baró i Ciutat Meridiana, a nivell comunitari. I ara, per primera vegada, estem incorporant-ho dins d'una escola de forma intensiva. Aquest barri va ser un barri dels més conflictius de Barcelona, en el tema de drogues i tot això, juntament amb Ciutat Meridiana, però Vallbona moltíssim. Llavors era un barri molt despoblat, amb 4 casetes. Per una banda va haver-hi un assentament molt gran de gitanos portuguesos que van arribar amb caravanes. Van ser moltes famílies, unes 400 que jo recordi, i aquesta gent va costar molt adaptar-los. Per exemple, els nens no sabien que eren un lavabo o que no sabien que era una botiga. I després, per una altra banda, hi ha un altre tipus de gent. Aquí hi ha pisos que són promocions de sindicats i tal, i hi ha gent com molt lluitadora, molt involucrada a la problemàtica social i tal. Estic detrás d'un hort del últim de Vallbona. L'hort el cuidava un senyor que es deia Antonio fa 70 anys, pero el señor Antonio ya ha fallecido y ahora no hay nadie que se pueda encargar de los huertos. El Comtal té 1000 anys d'història. Antigament era un aqueducte que van fer els romans. Ara sol està a Vallbona al descobert. L'aigua està molt neta i a l'estiu ens banyem. Aquest és el Pedro, el que nos fa fútbol els divendres. Se portan muy bien y que si quedan así llegarán a algo. ¡Pedro! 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 ¡Toma y toma! Para mí el horario es muy especial. Y también porque la escuela que es la Escuela Ciutat Comtal, que estamos haciendo la Escuela de Pau, y sí que es una Escuela de Pau, porque ha cambiado mucho.
la convivència ha millorat moltíssim. De fet, aquí a l'escola hi conviuen molta gent diferent, estan gitanos portuguesos, els gitanos que estaven aquí, hi ha marroquins, hi ha pakistanesos, hi ha gent nascuda aquí, vull dir, hi ha gent de totes bandes i la cosa es va millorant a poc a poc. Hay un puntito aquí, un puntito rojo. El que intentem treballar és que construir la pau en el teu entorn ja implica moltes coses. Implica, d'una banda, com crees relacions no violentes, tant tu com a adult com en aquest cas una escola a nivell educatiu entre els nens i nenes, i alhora tot el que implica una escola a nivell d'estructura social, és a dir, és una petita estructura social, el món és una gran estructura social, l'escola és una petita estructura social on les persones que hi ha a l'equip educatiu decideix com fer les coses. A vegades entenem més la convivència com anar superant els problemes del quotidià i del dia a dia. I el fet de mirar des de les ulleres de la pau és com que ens porta aquesta dimensió més profunda de estem educant per la pau dins i fora de l'escola. Per promoure la cultura de pau, el que treballem amb l'equip educatiu són eines per construir relacions no violentes, que això vol dir des de com ens comuniquem, com generar confiança, com conèixer-nos, com reconèixer-nos des de l'apreci i des de la diversitat, com cooperar, que són coses que no són tan fàcils d'aprendre perquè sovint ens implica desaprendre. Quan plantegem a la gent que faci coses per la pau i s'imagina fer les coses per la pau mundial, s'atabala. En canvi, quan et planteges, no, és que tu aquí, quan a la teva aula organitzes les coses d'una manera, fomentes la cooperació des de les metodologies, és a dir, des del com fas les coses, és la manera de concretar la pau. Necessito que ens asseiem tots correctament i amb el cul una miqueteta més al darrere, si us plau. A mi personalment em costava a vegades, quan hi havia un conflicte, ho resolia molt des de la reflexió, però des d'un nivell potser com si fossin més grans. Clar, quan te n'adones que tenen 8 anys, necessiten el joc. Sí? Com sempre, jo us aniré passant la zebra i parlarem un per un. I la resta escoltarem, sí? El fet que hi hagi un nino, no? I en aquest cas és el meu nino, que és un nino meu, portat a casa meva, que era de la meva mare, que per mi té un component emocional. Doncs tots és, ai, la zebra, no? Aquest ninet. I els hi agrada molt, llavors es trepitgen encara una miqueta, els hi costa l'escolta, però saben com a mínim, va, que jo tinc el nino, ai, sí, no, hem de callar. Vinga, Brian. M'ha gustat molt la petanca i me l'he passat molt bé, un poco mal porque he llorat, pero... ¿Qué te ha pasado? ¿Por qué has plorat, cariño? ¿Por qué te has posat trist? Porque yo solo estoy diciendo vamos, porque estamos ganando y el Arnau me dice tú, chuleta, no digas vamos. Bueno, ara ho solucionarem això, ¿vale? És veritat que el Brian sí que l'he dit, no t'he creat xulet per no passar res. Avui hem tingut un company que ha plorat, que s'ha sentit bastant malament. Anem a veure com podem ajudar aquest company Arnau. Sí, però anem a intentar escoltar-nos. Què és el que fèiem? La persona parlava del que sent la persona. Després explicàvem el quan m'he sentit així. Després explicàvem el per què m'he sentit així. Sí? M'agradaria. Molt bé. Quan has sentit la tristesa? Què és el que t'ha passat per sentir-te trist? Cuando tiraba la bola me decían chuleta. ¿Por qué me he sentido así? Porque me estaban insultando. A tu t'agradaria que et diguessin les coses bé. Com t'has sentit? No sé, como rabioso, un poco rabioso. Estaves enfadat. Cuando el Brian tiraba y ponía vamos, parecía que se burlaba de nosotros. Vale. Tu pretenies insultar-lo? No. I tu pretenies menysprear lo que ell feia? No. Los goles o cuando algo te sale bien,
¿Por qué lo celebras con ese vamos? ¿Por qué te sale ese vamos? ¿Qué es lo que sientes en ese momento? Porque lo has hecho bien. No me da rabia cuando dice toma, sino el gesto. Es como si estuviera haciendo, mira cómo te he ganado. Encara estem en el pas que quan estan molt enfadats, pues tú me has dicho no sé qué, pues tú no sé cuántos, pues tú eres un chuleta, porque tú me has vacilado. No? De moment encara estem potser un punt una miqueta en el punt agressiu, en el punt d'enfrontament, en el punt de prendre-m'ho tot de forma personal. La paz es mantener nuestras calles limpias. ¿Eso es paz? Sí. ¿Y la escuela? ¿Cómo tenemos que mantener nuestra escuela? Limpia. Ajá, ¿qué quieres decir? También la paz es sin pisar las flores. Sin pisar las flores. Ni arrancarlas. Ni arrancarlas. La paz es aprender otros idiomas, ¿sí? ¿Para qué nos sirven los idiomas? Para aprender. Si tots concretem la pau, cadascun al seu entorn, això va pujant per fer una cultura de pau. Aleshores, aquí a l'escola això ho fem a través del projecte Teixint Fils d'Emocions, que ells l'han ampliat, l'escola l'ha ampliat en el projecte Nens i Nenes de Pau. Tot surt que nosaltres tenim que preparar un projecte interdisciplinari que treballa de forma transversal des de P3 fins a 6è. Llavors nosaltres vam plantejar l'opció de fer un projecte de nens i nenes de pau, ser solidaris, fomentar la cultura de pau dins del centre i intentar que tot això tingués repercussió al barri per a crear persones i ciutadans de pau i que millori la comunitat educativa, de relacions, de conflictes, que siguin més efectiva la resolució de conflictes, que hi hagi major implicació per part de famílies i tot en un clima de convivència escolar i de pau. Implementem el projecte Teixint Fils d'Emocions. Tot això necessita una formació prèvia del professorat, necessita activitats de sensibilització amb l'alumnat, activitats de motivació que s'estan portant a terme dintre de l'aula i tot això ho treballem de forma transversalment en el currículum. Han escollit el tema del bullying y de la igualdad de género. A mí, por ejemplo, puedo jugar con los coches y mi hermano el Jotón puede jugar con las muñecas. Una portería de fútbol y entonces está yo, mi hermano, mi madre y mi padre. ¿Y qué feu, jugant? A fútbol. Molt bé. Mi madre la primera que chuta. Pero pues cada niño representó en un dibujo pues algo relacionado, ¿no? Había niños que dibujaban niños y niñas jugando a fútbol todos juntos o niñas con el pelo corto, ¿vale? Entonces la idea es que después de hacer el dibujo tenían que hacer cada uno su arpillera. Entonces están empezadas y la idea es ir poco a poco haciéndolas, ¿vale? Entonces cada uno pasará su dibujo aquí a la arpillera. Les arpilleres és una tècnica que neix a Xile. Vaig quedar-me com brandada de com les dones cosien amb roba de desapareguts les arpilleres, el dolor que sentien a l'haver torturat, desaparegut els seus familiars. A partir d'aquí, després de 5 anys, alguna cosa es va començar a gestar a dintre i va fer possible que em preguntés quan i a quina hora podem escoltar els nens, les emocions dels nens. I em vaig preguntar si els nens també podrien cosir. No només el dolor, també poden denunciar coses que a vegades per no tenir l'escolta no tenim aquests espais, vaig pensar, perquè l'escola de Catalunya no ho pot fer. I avui s'ha convertit en una proposta de denúncia on el nen pot expressar totes les seves emocions des de la seva vida quotidiana, però que linken amb tots els que són els temes de cultura de pau. Yo estoy haciendo la escuela, aquí la mujer, porque la escuela, por lo que han significado para mí, lo que me ha enseñado. Y aquí voy a poner a los niños del racismo y el bullying, la igualdad de las mujeres con los niños. Y ya está. Hermano, mira cómo queda. ¿Qué estás haciendo, Jeremy? Estoy haciendo un camión para poner aquí las fotos de todos mientras yo estoy aquí conduciendo.
cada curs s'ha fet algun tipus de plantejament, quins valors han rebut a l'escola al llarg de tots aquests anys. I llavors a les seves arpilleres mostren aquelles adquisicions d'aquells valors i també el que l'escola representa para ellos. Pues yo, por lo que me siento por dentro, libre. Y cuando entro y lo que aprendí en la escuela. También tenía que poner que chicas y chicos iguales, ¿no? Y los derechos humanos. Segon és el tema de la igualtat, uns altres el tema del bullying, un altre el tema del racisme. Temes com perspectiva de gènere, violència de gènere. És un projecte que permet estar en permanent transformació, canvi de paradigma on nens i homes poden cosir. Jo mai havia cosit y ahora ya sé muy bien coser y me agrada mucho. Hemos aprendido a hacer como coser, como coser y todo eso y nos ha agradado mucho. Inventarse cosas. Y hemos hecho el parque, la batucada y muchas cosas y nos ha agradado mucho. La meva àvia coso molt, l'ajudo. Ens trenca el paradigma de que el coneixement està acabat, és això el que és i ja està, sinó que puc cosir i puc descosir. Per tant, puc equivocar-me, perquè no és un error, és una oportunitat d'aprenentatge. És una obra que no està acabada. Veureu que les arpilleres començaran a agafar encara molt més força, perquè estem preparant els nens i nenes que puguin expressar realment el que senten sense ser jutjats. Perquè no ens posem a cosir de primer. No és una manualitat. És tot un procés de sensibilització inicial on treballem tècniques i dinàmiques de cultura de pau per afiançar l'autoestima, la confiança, la cohesió social, l'empatia, l'escolta. Després de la fase de sensibilització, la fase de motivació. Començo a cosir, a tenir contacte amb l'agulla, coso perquè gestiono les emocions mentre coso. A mí el tema de las arpilleras, pues no sé, para cuando estoy nerviosa o porque yo algunas veces cuando me pongo triste o me enfado, pues tengo que hacer algo para olvidarme de eso y pues, yo qué sé, podría hacer una arpillera o algo de mis sentimientos y así. Con la arpillera es como todo lo que sientes lo vas dejando en la arpillera ahí. I després, una tercera fase, seria el procés de creació. Això també li dona tot un pou de vivència perquè fan les experiències significatives. Qüestiona també la forma pedagògica, mostrant-li camins de creativitat al mestre i que pugui entrar a l'aula calmat, amb una mica de pau. Tot a tu ets respiració. Inhala pel nas i exhala per la boca o el nas segons et sentis més còmode. La mirada primera de nosaltres com a profes o mestres és un canvi de paradigma. No anem a fer avaluació permanent de si ho fas bé o ho fas malament. Anem a treballar la possibilitat d'obrir espais d'expressió, de llibertat d'expressió i també emocional, on puguin recuperar des de la memòria històrica d'un barri, des del que em passa avui, les relacions que tinc interfamiliars i el que estic sentint. El projecte el que ens regala és respirem, com hem fet a l'inici, em miro, m'observo a mi què em passa, com treballo la pau, com treballo totes aquestes opcions que hem dit que el projecte Nens per la Pau de Ciutat Comtal i fem l'aposta i em presento amb aquesta presència a l'aula. En aquest projecte el que estem intentant és explorar com aquesta eina a nivell comunitari es pot desenvolupar, que és la idea de prevenció. En lloc de prevenir conflictes, ens proveïm d'eines per encarar els conflictes. El vostre objectiu, l'objectiu de cadascú de vosaltres en aquest exercici és, en algun moment de l'exercici, seure en aquesta cadira. Esta aprovecha, ¿eh? No puedo. El seu objectiu és estar segut en aquesta cadira i l'altra línia és la relació i com tinc cura de la relació. Aleshores, en el moment en què ell no ha empatitzat i us heu posat xules, ell s'ha posat més xulo que vosaltres i s'ha posat aquí.
a mi no me sacáis. No? Què és l'actitud competitiva? Qui tenia el poder en aquest exercici? Ell, parcialment, ell el tenia, però si vosaltres us organitzàveu col·lectivament, podíeu reempoderar-los. Però clar, aleshores, què passa? Perquè jo pogués ser clara amb les meves necessitats, primer, he d'identificar les meves necessitats, segon, m'he de comunicar d'una manera que ell no se senti atacat, i tercer, hi ha d'haver confiança perquè jo ho faci. Fixeu-vos que estem tornant una mica a la prevenció. Mírame. Quan parlem de conflicte, normalment parlem de que el conflicte té com dues dimensions. Una és el problema que hi ha, la discrepància d'interessos, necessitats, i l'altra és totes les relacions subjacents entre les persones implicades en el conflicte. No te he hecho nada. No, tiempo, di que pare. Un conflicte entre les persones va sortint periòdicament amb diferents formats. No? Avui ens hem enfadat per la pilota, després d'aquí no sé quan ens hem enfadat i al final el que hi ha és un tema relacional. ¿Qué pasa? ¡Tío! ¿Para qué se tocan eso, sabes? Para que luego por detrás los cuatro se creen los chulos. No, es que se cree que con las chicas se puede hacer lo que quieras. Llavors la prevenció el que intenta és crear comunitat. Primer, quan un grup es reuneix, doncs el primer moment de conèixer-nos, de presentar-nos fins i tot, però de conèixer-nos sense judici. El segon nivell seria el de l'apreci, el de l'estima, de reconèixer-nos allò que som, sense jutjar-nos. Hi hauria un altre nivell que és el de confiança, que és crear un clima de confiança és imprescindible per superar pors i poder abordar temes que ens preocupen. Crear un entorn de seguretat en el qual podem ser clars i abordar les coses. Un altre tema és la comunicació, que és l'eina de relació, al final, i és molt més violenta del que sovint tenim consciència. I després també hi hauria l'abordar com decidim coses junts i com fem coses junts, que és la cooperació. Ara vaig a fer una ronda i entre tots anem a donar alternatives a aquest problema, perquè aquest problema el tenim molt habitualment aquí a la classe, que sí? Les celebracions de gols són un problema i hem tingut molts conflictes. Anem a donar-li alternatives al Brian perquè pugui celebrar els gols i anem a donar alternatives a tota la resta perquè no us sentiu ofesos quan algú celebra un gol. Que no diga se toma cuando yo hago algo mal. Vale. Algunas veces dice que yo soy mejor corriendo y todo, y a mí no me gusta. Vale, la alternativa es que lo celebre de una manera que no os moleste a vosotros. Celebra el gol, pero me mira con una cara que es como que él me está ganando y eso. ¿Le podem donar una alternativa? Que no puede dar rabia cuando hace las cosas. Vale. Puede dedicarlo a su hijo, como Messi. O sigui, el que has de fer és celebrar-ho amb els teus companys d'equip. Todos estáis diciendo lo que tiene que hacer Brian para no molestaros. Si Brian celebra un gol, vosotros, ¿qué podéis hacer? Pasar de él. No tomároslo mal, por ejemplo, ¿sí? ¿Qué puedes hacer tú, Arno, para no acabar peleándote siempre con Brian? Pues dos cosas. Una es no mirarle y otra que no me crea que es para que me burle de mi. La meitat del meu grup són nens i nenes amb una capacitat de reflexió molt bona, amb capacitat d'empatitzar, de no contestar, d'entendre, d'incorporar. Llavors els mateixos nens ajuden molt. Laia, fem-lo del solucionem. Laia, agafa la zebra. Llavors ells mateixos ajuden a que es reguli el grup. ¿Qué va hojas? La paz se celebra. Quan tens eines d'aixeques la zebra, et calles i esperes que et mirin, ells mateixos diuen que la Laia vol dir alguna cosa, no? Quan hi ha un conflicte, els fas parlar, els fas escoltar, els fas expressar, els fas connectar. Tot això t'ajuda molt a les dinàmiques de classe. Ara
ahora no nos enfadamos mucho. Y no nos peleamos menos. Estan treballant valors, a veure, s'uneixen, a veure, és un procés molt maco, molt maco. I a través d'un treball que els agrada vas inculcant, no vas inculcant, vas fomentant aquests valors. Para nosotras Lo más importante ha sido la paz. La paz es para que podamos estar bien todos juntos y que no estemos mal, ni peleándonos, ni nada. Han cambiado muchas cosas, ahora la gente es más relajada, ahora hacemos muchas cosas más y no sé, pero para mí ha cambiado mucho. Les arpilleres per a mi són aquell resultat final de tot això que estem treballant amb ells. I per últim, que seria un altre dels pilars importants, la projecció social, que és com visibilitzem tot el que fem al barri, a la ciutat. La seva arpillera va ser una de les primeres i se li va ocórrer tot això del gordito, la gitana, la negrita, la morita i tots els cartells guixats, que tot això al barri no ho volien. Que no hem de molestar a la gent i tenim que ajudar a la gent. Mi arpillera representa en el camión que todos somos iguales. Per a nosaltres, l'arpillera de la residència està feta amb molt amor perquè tenim dues persones que ens fan futbol els dimecres. Es diuen Pedro i Adrián. La meva arpillera significa que tots som igual, ja seas home o dona, i que no te discriminin perquè tots som igual, ja seas de pell oscura o de pell clara. Y casi todas las nuestras arpilleras son de la que nos ha significat l'escola. Jo em vaig plantejar com a mestra que era per a mi l'escola. Llavors aquí veiem dos nens i llavors com l'escola, tot el que rebem a través de l'escola, ciències, arts, esports, tot el que ens ajuda a sortir de l'escola i poder volar pel món i tenir una altra perspectiva. L'escola és una finestra oberta al món on tothom té cabuda. Com a conclusió, he agafat una frase de Vicent Martínez Guzmán que diu que nosaltres els pacifistes som més realistes. A veure, perdó, el que volem transmetre amb aquesta frase és que per més que els polítics diguen que no hi ha més remei que bombardejar Afganistan o que la gent es mori a la mar, sí que hi ha remei treballant, sobretot treballant fent prevencions, treballant des de més petits i a les escoles i evitant que tot això passi en el món actual en el qual vivim. Per això aquesta frase és molt significativa, en el qual els pacifistes són més realistes. Volem que aquesta cultura de pau que hem treballat amb aquest projecte perduri a l'escola no sé quants anys, però sí durant molt de temps, o que no marxi. Pienso que el proyecto puede aportar al barrio y a la escuela como herramientas muy potentes para mejorar las dinámicas que tienen que ver con la convivencia y aprender contenido desde lo emocional, ¿no? Con este enfoque que tiene que ver con lo socioafectivo, donde yo considero como psicóloga que los aprendizajes son muchísimo más significativos cuando tienen una carga emocional importante, ¿no? I aquest projecte ens permet mirar a l'alumne no només com un alumne que ha d'aconseguir unes competències intel·lectuals, sinó que també ens convida a tot el que és la competència personal de l'aprendre a aprendre, de l'escolta, de la cohesió, de la cooperació, poder-ho implementar a l'aula d'una manera molt natural. La creativitat com a màxima, el no tallar ales i el permetre'ns ser lliures a l'hora d'expressar-nos, malgrat que hi hagi coses que no ens agradin. Thank you.
Música